Los portugueses, que fueron conquistados por las poblaciones arabos, beneficiaron de todos los descubiertos que eran estados fachos por aquellas poblaciones arabos. La civilización arabo era forza avanzada. Los mercantes árabes anaban fins en China. Paco de chineses habían fatto de descubiertos forza importantes. Habían descubierto la bússola, e també habían progressat dins l'art de los inventos dels batels. So que fa que aquells mercants àrabs que són dins la península ibérica, Espanya e Portugal, van portar amb ells aquells descobertos. Los portugueses se'n van apoderar per fer de batels que són pla performants e que són capables de travessar l'oceà Atlàntic. Los portugueses van anar a explorar las costas africanas, e los espanyols van també saber dins aquell curso a la riquesa. La navigació se fazia dins de condicions espaventables, dins de tot pitjors vaixells, les caraveles havien quitament pas 20 metres de long. Era de tot pitjors batels, pla brandits, pesucs, que eren sumeses a la mendre tempesta. E poi de pla grandes dificultats per conservar de nourritura. Les navigacions eren pla lungos. L'aigua era mesa dins de barricos de fustos que la conservaven pla mal. Donc l'aigua havia toujours de vers de dins. La carn i el peix, la sola possibilitat per los conservar era dins de barricos de sal. Fazia força caut a l'interior. L'aigua dolça que era importada dins les barricos era tan preciosa que se lavavam pas brico. A sua camiseta ao contrário, aguei as plantas que ali secavam, por isso o cheiro impregnava.